és divendres, un dia en què molts es preparen per a desconnectar, per a començar el cap de setmana. Però nosaltres volem posar el focus ara en una cita molt especial, sobretot per a la salut i la convivència. Ens n'anem fins a Catarroja, a la comarca de l'Horta Sud, on diferents poblacions s'han unit, veuran, per a participar en un encontre que s'anomena Horta Sud Camina. Hi ha molta gent. Com ja us ho dic sempre, jo ho veig en una altra pantalla on anem i ahir n'hi ha molta gent movent el cos, compartirant camí, està com veient. Poden veure Òscar Martínez. Perquè porta dos micros. Exercitant-se en dos micros, que és el micro de la tele i l'altre el micro de l'speaker de la festa. Està utilitzant-lo com a mancuernes. Ah, pues sí que és director de la gala, també, eh? Bon dia, companys! Bon dia, Òscar. M'he convertit en professor d'aeròbic improvisat. Salutacions des del Parc de Catarroja. Amparo, aguanta'm el micro. Sí. Hem caminat 4 quilòmetres, tots els pobres de l'Horta Sud. Camina a l'Horta Sud, la quarta edició d'este encontre anual en el que s'han posat en contacte tots els pobles de l'Horta Sud. 550 persones front a les 500 que van estar l'any passat així. 4 quilòmetres de caminata i ara, com podeu veure, estem fent exercicis per a relaxar-nos, però de relaxació res. Jo vaig a preguntar a algunes de les persones que han caminat, a les quals hem estat acompanyant. A veure què tenim per així. Silla Camina, bon dia. Buenos días. Com li diuen a vostè? Lucía. Lucía, és el primer any que ve vostè a esta... No, segundo. El segon. Què tal ha sigut esta segona? Súper bien. Súper bien. S'ha cansat en els 4 quilòmetres? ¿Qué va? Estoy para echar otro paseo. Ai, Molt bé, doncs, a gaudir del dia. I anem a veure qui més tenim per així. molta festa, sí, per allà. A veure, Òscar. Una altra veïna de Silla, perdó. Bon dia. Això és com una discoteca, Com li diuen a un poc, vostè? Sushi. Susi, 4 quilòmetres i no para, i no para. Sí, señor. Què tal l'ha paregut l'experiència? Categoría para repetir. És la primera vegada que ve? No, fa 2 anys. 2 anys. I repetirà? Sí, segur. De manera incontestable repetirà a gaudir. I anem a buscar un altre poble. Vinga, va. Ah, que els pobles van per color de Massanassa camiseta. també. Bon dia. Bon dia. Com li diuen a vostè? A Òscar quasi no li queda veu. És la primera vegada que ve? No, he vingut ja diverses voltes. Vàries vegades. I què tal l'experiència? Molt bona, per repetir. No, desde luego, el cansar no se la veu després de 4 quilòmetres. Sí, superbé. Genial. Anem a veure un altre poble. Oh, sometime. Bon dia. Bon dia. A veure el poble. Albal. Bon dia. Albal. Com li diuen? Me diuen Leo. Leo. Tenim en representació del Centre de Salut d'Albar, atenció primària. Som els professionals. Molt bé. Quantes vegades és que vostè ha vingut? Quantes havem vingut al Val? No, quantes vegades ha vingut vostè? Aquesta vegada, 4 vegades. Totes les edicions. I a Els fisios, la treballadora social, enfermeria... Molt bé, Que doncs a banda de fer gràcies. els 4 I nosaltres quilòmetres anem a van seguir. acompanyats pels sanitaris, que estan molt bé també, van més segurs. Efectivament, és que estava al costat de l'altaveu i no escoltava res. Sí, Juanma, venen en companyia, efectivament, dels sanitaris, dels centres de salut, de totes les poblacions de l'Horta Sud que han participat Ah, n'hi ha un en DJ? aquesta quarta edició. I cal... Sí, vine, vaig a presentar-te-lo de seguida. Podria ficar-me el Lluís Crespo? Perquè jo l'he liat, perquè així la... No, per favor. Està El Lluís allà, Crespo. Òscar. La connexió no és bona, Òscar, però bueno, veiem la festa que hi ha ahir amb DJ inclòs en aquests 4 quilòmetres que han recorregut tots junts, totes les localitats de la comarca de l'Horta Sud. L'Horta Sud camina. Quina Moltes marxa. gràcies, Òscar. És un esdeveniment